El presidente de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Enric Ticó, no té dubte que les negociacions per la concessió de Vall de Núria amb l'Ajuntament de Queralbs aniran a bon port. Disposat a parlar de tot i amb voluntat de continuar amb el diàleg ja existent, Ticó només posa com a condicionant que el termini de la concessió sigui el mateix que el de l'amortització de les inversions que s'hi vulguin portar a terme. Que és el que estem també parlant amb l'Ajuntament de Queralbs, per veure quines són aquestes inversions que acordarem fer els propers anys i quin termini d'amortització necessiten, de tal manera que llavors la concessió s'adapti exactament a aquest termini d'amortització. Inversions que es podrien vertebrar en dues branques. Per una banda, l'ampliació de les activitats de lleure que actualment s'hi estan realitzant. En aquest sentit, Ticó avança, tot i que amb prudència, quines podrien ser? Podríem resumir amb ampliació d'algunes de les activitats que en aquests moments estem fent, per exemple el parc lúdic, jo crec que és un bon exemple d'un parc que està tenint molt èxit, que cada vegada venen més nanos, més nenes a jugar i a la muntanya, i per tant aquest és un dels elements que estem parlant. Hi ha un segon bloc que és el que té a veure amb el manteniment i la seguretat, perquè tot això són instal·lacions de muntanya, instal·lacions amb normatives molt dures i per tant molt proteccionistes per a les persones, però que a vegades porten aparellades unes inversions bastant importants, i aquestes són sens dubte les prioritàries, abans que grans inversions o inversions d'ampliació. Enric Ticó parla d'inversions necessàries en els dos àmbits, però també posa sobre la taula un element substancial per a aquesta estació. Les estacions de muntanya del Ripollès no són rendibles per l'empresa pública. No tenen un resultat econòmic positiu, sinó que ens costen també uns diners el tenir un cash flow negatiu. I això també s'ha de tenir en compte, perquè una part dels diners de l'empresa els hem de dedicar senzillament això, a obrir i tancar la persiana, com fem cada any. Per tot plegat, Ticó no vol parlar de terminis de concessió en els quals l'empresa pública se sentiria còmoda a l'hora de firmar un nou contracte amb l'Ajuntament Queralbí, sinó que primer vol quantificar i valorar aquestes inversions per seguir conversant i negociant amb la Corporació Municipal.